Hola, soc l'Abel de la Braseria Berguedana i avui us ensenyaré a cuinar crema de ceps amb escopinyes. Per cuinar-lo, per 4 persones aproximadament, necessitarem uns 4 ceps, 5, depenent de la mida, escopinyes, uns 400 grams, 300, una ceba blanca grossa, oli, sal i all i julivert. I llavors al final hi aplicarem una reducció de vi blanc, una copeta. Per començar el plat, trinxarem la ceba, tallada a tires. Tallem les puntes de la ceba, amb molt de compte. Tallem la ceba per la meitat. La mida, si és possible, tires petitetes, perquè així se'ns fregirà més ràpid. Però no patiu, perquè al final hi hem de passar el túrmix. Sobretot treure aquests trossos de pela. Agafem la ceba i la tallem a poc, no anar fins a mà. Un cop tinguem la ceba trinxada, la posarem a dintre el rondó, amb l'oli ben fort, i quan comenci a fregir, l'afluixarem. Si veieu que el foc va molt ràpid, l'afluixem, perquè no ens interessa que se'ns cremi, ens interessa que ens quedi transparent. Quan veieu que comença a estar així una mica transparent, que ja no és tan blanca, ara ja li anirem afegint els ceps, perquè com que aquests ceps són grossos, així també es començarà a descongelar el cep i a fregir-se. Aquest any ha sigut un mal any de bolets i llavors hem de tibar de cep congelat. El podeu trobar congelat, deshidratat o fresc. Si és un bon any, s'ha d'aprofitar, llavors fresc és millor. Congelat, té la pega aquesta, si voleu l'heu de descongelar mica en mica o posar-lo ja directament a foc molt baix, perquè si no se'ns cremaria de fora i no se'ns faria dintre. No fa falta trinxar-lo el cep, anirem donant unes voltes i d'aquí una estona ja veureu com va quedant tou i es anirà fregint. De tant en tant anem remenant perquè no se'ns enganxi. Quan veieu que la ceba ja està molt dorada, li afegim el vi blanc i ho tapem ràpidament per aprofitar el seu vapor. I ara haurem d'esperar que es redueixi i ja ho tindrem fet a la base. Llavors, un cop feta aquesta base, la retirem i passarem al turmix. En farem un puré i llavors això haurem d'afegir-ho amb 1 litre de nata, nata aquesta per cuinar, per 4 persones. Anem remenant de tant en tant per evitar que se'ns enganxi. I ho tornem a tapar. Mentre se'ns acaba de fer la base de ceps, agafarem les cloïsses. Les cloïsses és interessant que siguin fresques. Un cop arribeu de la peixateria, les poseu a casa en un bol amb aigua amb sal i les deixeu un parell d'hores, així evitareu que us quedi la sorra dintre i elles es mantenen vives, i així es mantenen vives. Ara les agafarem, les posarem a la paella amb un foc viu i quan estiguin totes ben obertes li donarem un parell de voltes i afegir-li la picadeta d'all i julivert. Ja estaran. El vi reduït i el cep ja està fregit. Ho retirarem, deixem que s'arrefredi una mica i passarem al turmix. Veieu que s'estan obrint les escopinyes. Un cop siguin totes obertes, doncs esperar que s'acabi d'evaporar una mica l'aigua i afegirem l'all i julivert. Llavors seran 2 minuts i fora, i retirar-les. I ja les tindrem fregides. Veieu?
Veieu que ja estan quasi bé totes obertes. Ara hi afegirem l'all julivert. Tenim aquí. De moment no hem salat res, Penseu que les escopinyes ja són prou salades. I al final, quan hi afegim la nata, amb la base de crema de ceps, ho provarem de sal i si cas hi afegirem algun polsim al final. Però sempre al final del plat. Un cop hem passat la base de ceps pel turmix, ens queda aquest puré així. I ara hi afegirem el litro de nata per cuinar. Aquesta nata, la marca és indiferent. L'important és que sigui bona. Un litro. Sempre parlem d'una reacció de 4 persones, Ara deixaré l'espàtula aquesta i agafaré unes varilles. Ens anirà més bé per remenar. Ens esperarem a que arrenqui el bull i quan arrenqui el bull ho provarem de sal. Ara ho deixem destapat perquè ens interessa que evapori. Quan hi haguem afegit la nata i arrenqui el bull, sempre molt al tanto que no se'ns enganxi el cul. Sempre anar remenant amb unes varilles, força sovint. I anem afegint sal de mica en mica, i així sempre serem a temps a poder-ne afegir més. No ens passem al principi perquè si no llavors ens costarà més arreglar-ho. Veieu que ens comença a arrencar el bull molt fort, ho afluixarem. Hi he afegit també una mica de pebre, no gaire. Penseu que és una crema de ceps de primer. No és una salsa per llavors fer-hi un entrecot. Llavors això vol dir que no la deixarem reduir tant com si féssim un entrecot. Bé, i ara només ens caldrà muntar el plat. Ja tenim la crema de ceps, tenim les escopinyes i anirem per muntar el plat. Afegirem una bona quantitat de crema de ceps. Llavors agafarem una cup. I afegirem també les escopinyes. I per acabar el plat hi afegirem un parell de branquillons de cibulet, més que res per decorar-lo una miqueta més. I aquí teniu un plat típic de mar i muntanya. Que vagi de gust.